què tal? Soc la Mònica Dòria, pels que no em coneixeu, piragüista olímpica d'aquí d'Andorra. I res, estem al Parc del Segre, hem acabat l'entrenament i ens hem posat a gravar perquè volem començar a gravar una sèrie de vlogs on us explicarem el camí des d'avui fins a Los Angeles 2028, que bàsicament és el meu somni, el somni de la medalla, s'aconsegueixi o no. I res, us volem explicar una mica de tot i una mica de res. No sabem ben bé què farem, però us volem involucrar en aquest projecte, us volem ensenyar els dies bons, els dies no tan bons, els entrenaments, els viatges i una mica de tot. Així que benvinguts i som-hi! Aquí és on vaig créixer jo, on vaig començar amb un d'aquests platanitos, amb 8 anys, aquí donant voltes, i sí, diríem que és casa meva 2.0. Sí, aquí és on tenim la base, amb l'equip andorrà, també hi ha l'equip espanyol, i és on fem la major part dels entrenaments quan estem aquí. Si és que no viatgem, perquè també passem molts dies a fora. Vale, amics, per situar-vos una mica en on estem. Ara mateix estem acabant la pretemporada, això vol dir que estem fent les últimes preparacions per començar les primeres proves de Copa del Món a principis de juny, si no m'equivoco. Tenim 5 proves de Copes del Món, de les quals 2 d'elles compten ja com a classificatòries per als Jocs de Los Angeles 2028. I després tenim la prova reina aquesta temporada, que és el Campionat del Món, que té lloc a Oklahoma, que, petit dato, és on es faran els Jocs de Los Angeles 2028, o sigui que guai. I bàsicament per això marxem a París ara 2 setmanes a preparar aquesta Copa del Món classificatòria per Los Angeles i ens han canviat una mica el canal respecte a lo que era a París 2024, o sigui que han canviat els obstacles, això vol dir que tots els ràpids són diferents i hem d'acumular hores per adaptar-nos, perquè per nosaltres és superimportant. O sigui que res, anirem a París a entrenar, a passar-nos-ho bé, menjar uns croissants i ja està, ja us ensenyarem una miqueta més. Bon dia. Clar. Sí. ¿Preparada? Encara no. Nos vamos. Jefe, quan ens quede? Ui. 3 horetes. 3 horetes, ja està, ja ho tenim, això. Vinga, cafè i seguimos. Ah, bonjour. Bueno, pues estem al canal de Paris, bienvenue. I aquí és on van tenir lloc els Jocs el 2024, és on vaig fer el meu primer diploma olímpic i també és on vaig guanyar el títol de campionat d'Europa l'any passat. Representing Andorra, Mònica Dòria! Així que és un lloc superespecial per mi. I res, pues, estem aquí 2 setmanetes entrenant i aprenent aviam com funciona, perquè ens han canviat una miqueta la configuració del canal, està una mica més dificilet, o sigui que necessitem unes quantes hores, hi haurà uns quants fails, jo crec, però tenim moltes ganes d'estar aquí, d'entrenar i d'aprofitar aquest solete.
valoraciones? De moment sóc com una boia, és a dir, que no vaig on vull que vagi el barco, però bueno, és el primer dia, o sigui que crec que encara tinc temps per pillar-lo. 15 minuts. Poc. No, tinc uns quants mesos. Molt bé. Bueno, avui tenim un dia una mica tristot i tenim un entreno una mica dur, o sigui que anem a agafar forces a un dels millors llocs de verso humà, una de les millors boulangeries demostrat empíricament per mi i pel Cristian. Jo dono l'aprovació, I anem a demanar algo bo, bueno. Les enfarines. Tu què vols? Pain au chocolat? Pain au chocolat? Deux pains au chocolat, ouais. Tens un... Ja, rosa. Oh, Suisse. Oui. Bonjour. Alors, je pense qu'il va faire pour lui un drop et un pain au chocolat. No sé si m'estàs gravant. Sí, a tu. Sí? Sí, tu l'estàs. Avec ceci. Ça sera tout. Merci, au revoir. Mireu. Pain au chocolat. Bien crunchy, farem una mica d'ASMR. Sí, ja s'escolta. Escolta el crec. I al Cristian que li agrada l'altra cosa que no sabem com es diu, però esto también es... Buena mierda, ¿no? C'est bien gourmand. Se ven gourmand. Es gourmand. Així que uno pel coach i uno per l'atleta. Buena mierda, Joder, tío. Millor pain au chocolat que he provat mai. Au revoir. Ça va et toi? Vert, top rouge et... Je sais pas, soit sortie courte, soit la longue. Comme tu veux. Moi, je m'en fais plus. Sortie 30. Ouais. How was the first one? Je ne veux pas être concentrée du tout. No focus. Ça va. Ça va? Ça va. Stop. On se dirige à notre cours de danse. Ma pote française, elle m'a amenée. Et on est en train de manger des falafels parce qu'on n'a pas eu le temps de manger. Donc notre timing laisse à désirer. Donc voilà, c'est on the way. Oui, je sais. Falafel to go. Et glace africaine. Let's go there.
bon, on vient de sortir de ma première classe de danse. C'était énorme, c'était incroyable. Elle s'est super bien débrouillée. Bon, je sais pas, mais j'ai trop kiffé, j'ai adoré, donc merci. Je pense que je vais revenir. On s'est défoulé et maintenant on peut finir nos falafels. Sur ce move. Ouais. Hola amigues i amics, és diumenge 5 de la tarda i aquí la Mònica li toca fer una sessió de gimnàs que no ha fet durant aquesta setmana, així que ens toca apetxugar i fer-la avui. Motivació menys 1000, però toca el que toca, així que let's go! Vale, doncs, l'entreno d'avui és baixar al Valira. El meu preparador físic, el Marc, m'ha enganyat per venir a baixar al riu amb ell i la veritat que em fa una miqueta de por perquè fa molts dies que no faig un riu natural, però tinc moltes ganes, crec que serà guai i em sembla que està bé d'aigua, o sigui que vamos! Sí, hi ha escaletes i tot. Hi ha escaletes i tot. Hòstia, jo amb aquesta piragua fa dies... Hòstia! Sí, sí! Bueno, aquí un... Bueno, doncs, aquí heu tingut un primer tastet del que és l'entrenament amb mi, una setmana d'entrenament a París i algunes altres coses. Espero que us hagi agradat i ara ja ens posem en modo focus perquè d'aquí una setmana marxem cap a la primera Copa del Món i allà sí que ja veureu la salsa de la buena. Ens veiem aviat!